Amb la construcció del nou CAP, aquest equipament el volem dedicar a l'àrea d'atenció a les persones. Com a CUP Alternativa, volem que l'eix de polítiques socials continuï sent un eix central, universal i que serveixi per la cohesió i la transformació social. La CUP Alternativa apostem per l'esport i per totes les seves expressions. Creiem, també, que pot ser un bon mitjà des del qual posar en valor el nostre patrimoni natural. Per això, impulsarem una estació trail amb informació de les rutes que es poden fer des del poble. Volem executar la totalitat del projecte de comunitat local d'energia, que preveu cobrir amb plaques solars el pavelló i l'escola La Costària, per generar un total de 348 kWh per abastir equipaments municipals i ciutadania. La CUP Alternativa som garantia per un model energètic net, descentralitzat i democràtic. Som davant del Museu Vilà, una joia de la cultura llagosterenca que de la mà dels propietaris voldríem posar a disposició de tothom. CUP Alternativa per Llagostera som garantia de defensa del patrimoni cultural local i del dret a la cultura.